Marc, molt bones felicitats per la victòria. Un partit en el qual s'ha vist dues cares diferenciades del Lleida Esportiu, una de dominador en la primera meitat i una on ha tocat patir fins a l'última jugada, fins i tot la segona meitat. Sí. La veritat que la primera part, el que s'ha vist a la primera part és el que ens agrada que passi i el que volem aconseguir, no? Sí que és veritat que hem arribat al descans i ho hem dit, és que hem viscut aquest partit 1000 vegades. Com ens facin un gol en els primers 15 minuts patirem tota la segona part, i perquè aquests partits contra filials es fa el camp gran, et fan córrer molt, et van ficant enrere i pateixes. Però bueno, també la nota positiva que en aquesta situació l'hem sapigut patir i ens hem endut els 3 punts. És el Lleida Esportiu, ho deies tu també en la resposta, és el Lleida Esportiu, el de la primera part, el Lleida Esportiu que es vol que es vegi en aquesta temporada 2019-2020, o una versió com aquesta, semblant a la de la primera meitat? Sí, una versió semblant. Sí, volem portar una mica el control dels partits, amb l'Iberto, que ens dona molta profunditat per banda, és molt profund, molt vertical. Raúl i Eder ens donen la vida a dalt perquè totes les pilotes són com si fossin l'última i bueno, ens donen molt oxigen. I sí, la nostra idea era continuar amb aquest ritme de partit, la segona part, però ens hem trobat amb un gol molt d'hora i això ha variat tot. Vulguis o no et defenses, dones un passet enrere i bueno, també és veritat que podíem haver matat el partit amb el tercer, amb el d'Abel, però bueno, hem sapigut patir, és el que tocava en aquell moment i ja està, i a celebrar-ho. Ets un jugador experimentat, un jugador que ha viscut moltes pretemporades, que ha viscut i ha conviscut amb moltes plantilles. La d'enguany del Lleida Esportiu, amb aquest canvi, al final hi ha hagut molt canvi de plantilla, aquestes 9-10 incorporacions. Tens això de que enguany és un any on els incorporats, tu has parlat de Raúl, d'Eder, de l'Iberto, s'han adaptat bé a la plantilla? Creus que els conceptes de Molo s'estan interioritzant de forma correcta en el general de la plantilla? Sí, la veritat que hem tingut unes primeres setmanes que com sempre costa conèixer aquests conceptes, a sobre és el que tu dius, molta gent nova, que ha d'arribar, que ha d'assimilar, que ha de conèixer els companys, però crec que hem arribat en un moment de començar la temporada que la gent té bastant clar el que volem i com hem de jugar i com pressionem i s'ha vist, a la primera part s'ha vist, no? També des d'aquí dir que som una plantilla que sí que hem firmat molta gent, però per mi, gent com Joanet s'ha guanyat jugar de titular i si continua així el xaval haurà de seguir jugant. I ho dic perquè són jugadors que sembla que no li donem importància, ens han ajudat moltíssim a la pretemporada perquè hem tingut moltes lesions i arriba avui el primer partit, li toca jugar al nano i fa un partidàs. O sigui que des del primer a l'últim, des del més jove al més veterano, sabem el que hem de fer. La nostra versió volem que sigui la de la primera part, però si toca passar la de la segona també hem de saber què passar-les.